Salada, soci fundador d'ARDA, Gestió d'Estudis Ambientals, una consultoria amb més de 20 anys al servei de la sostenibilitat. Nosaltres treballem tant en el sector privat com per a l'administració, bàsicament en els àmbits del medi ambient, de la sostenibilitat en general i de la millora de l'eficiència energètica. Els nostres serveis van dirigits tant a qualsevol empresa, com organisme, com entitat que tingui algun tipus d'inquietud o necessitat respecte a millorar el seu comportament mediambiental o bé que vulgui integrar els aspectes de la sostenibilitat tant en la seva gestió diària com els seus productes o serveis. Oferim un tracte directe amb el client de tu a tu i tenim una visió integradora dels problemes i dels aspectes, de manera que puguem buscar la millor solució possible, sempre d'acord amb les necessitats del propi client. Res més, per qualsevol cosa, podeu contactar amb nosaltres al telèfon 93 427 96 20 o via internet a través de la nostra pàgina web, correu electrònic o la pàgina de Facebook.